Hola, bon dia. El cel és un gran rellotge. Avui us ensenyarem a utilitzar un nocturlavi, un rellotge de nit. Consisteix en un nocturlavi, dues plantilles, una que és fixa, que té marcat, té les hores de tot el dia, les 24 hores, i l'altra plantilla, que és giratòria, té una escala graduada on hi ha tots els mesos de l'any, i cada ratlleta representaria 5 dies. I bé, com utilitzar-la? Doncs mireu, heu de posar-la en vertical, que el mànec us quedi a la part de baix, i mirar cap al nord. I totes les estrelles que veieu en el nord, intentar-les buscar en aquesta plantilla. Ara, aquests dies, el carro és una constel·lació que ens queda molt alta, ens queda gairebé en el zènit, o sigui que l'haurem de pujar molt amunt. I a meitat d'alçada, d'altura de l'horitzó, ens queda l'estrella polar, que és l'única estrella que no es mou. Doncs bé, quan nosaltres ja haguem fet coincidir les estrelles del cel, siguin les mateixes que hem posat aquí, a la mateixa posició, llavors ja només ens caldrà mirar quin dia estem, a finals d'abril, i aquest número ens dirà l'hora, serien les 20 hores. Però bé, el nocturlavi sempre ens marca l'hora solar. Ara anem dues hores de diferència, ja portem l'horari d'estiu. Llavors, si ens marca les 20, vol dir que són les 22. I a mesura que vagin passant les hores, doncs haurem d'anar movent la plantilla, perquè les estrelles semblarà moure's en sentit antihorari. En realitat, les estrelles no es mouen. El que es mou som nosaltres, és la Terra. I perquè us el pugueu construir i utilitzar-lo, mireu, en el missatge us posarem l'enllaç del nocturlavi.